L'any 2016, el Consell Comarcal de la Garrotxa i la Direcció General de Transports i Mobilitat de la Generalitat van fer iniciar nous serveis de transport per carretera per cobrir el desplaçament dels mercats setmanals i els bus nits en dies de festes locals. El Consell Comarcal, conjuntament amb els ajuntaments de la comarca, ha tancat la proposta definitiva de serveis especials de transport per al 2017, ampliant l'oferta. A més del bus nit que el passat dissabte va unir Olot i Sant Joan les Fonts per les festes del Roser, que va ser utilitzat per 173 persones, enguany la festa jove d'aquesta mateixa localitat també tindrà servei. Riudaura gaudirà de bus nit per assistir a les festes de la Vall d'en Bas, als diferents nuclis, i també n'hi haurà un per anar a les festes del Tura d'Olot. Des d'aquest mateix municipi en sortirà un per anar a Santa Pau durant el Festival d'Escampat, al juliol. Els mercats setmanals d'Olot i Besalú mantindran els serveis.